Vol saber. Bon dia. La militància d'Unió Democràtica de Catalunya té des de fa molt poc un encàrrec del seu nou secretari general. Decidir la posició del partit pel que fa a la segona de les preguntes de la consulta sobiranista del 9-N. Sí o no a la independència. Senyor Ramon Espadaler, secretari general d'Unió, secretari general de Convergència i Unió, conseller d'Interior, acumula les secretaries generals, vostè? No, és que les col·leccioni ens va semblar a totes les parts que el més raonable doncs, era tenir una certa correspondència en els dos àmbits i aquests són els motius pels quals he assumit aquestes responsabilitats. No? La data límit d'aquest debat que vostè proposa a la militància serà quan la consulta estigui convocada? És el que hem dit sempre, no és un compromís del secretari general, ho és del president del comitè de govern i del comitè de govern. Jo ahir el recordava amb una carta que vaig escriure a la militància, no? en el moment que la consulta estigui formalment convocada, després doncs, fer aquest Consell Nacional i debatre el que jo deia, estic convençut que així serà, doncs, en profunditat i amb respecte. Unió Democràtica des del primer moment, i quan dic primer moment, vull dir l'any 30 ho ha estat pel dret a l'autodeterminació, moltes vegades hem anomenat dret a decidir, en el programa electoral i en els darrers temes de congrés nostre doncs, vam dir clarament que estàvem per exercir aquest dret, per tant estem radicalment a favor de fer la consulta, estem radicalment davant la necessitat de superar l'estat autonòmic que ja no dona més de si, al revés, que anem enrere, això em sembla que és una evidència, per tant estem radicalment a favor de l'estat propi, i defensem un model que des de l'any 31 fins al darrer dels congressos definíem com a confederal. I aquí, al si del partit, hi ha posicions que defensen que la confederació, que és un pacte entre iguals, només es pot assumir des de la prèvia independència i després et confederes, i hi ha altra gent que creu que la confederació es pot assolir per la via d'una reforma de la Constitució que et reconegui allò que ens falta reconèixer que Unió reivindica des de l'any 1931, que és ser subjecte polític, com a nació subjecte de drets que som, entre els quals tenim el dret a decidir. I aquest és un debat doncs, que farem amb serenor a partir del moment que el president doncs, ja hagi convocat. Ha tingut algun contacte, per exemple, amb aquest sector més independentista que lidera Antoni Castellà? Tenim contactes permanents, formen part del comitè. I no han canviat les coses, la correlació de forces dins d'Unió amb els últims esdeveniments? No hi ha hagut no s'ha decantat més? És evident que la gent és sensible, però jo sentit les veus doncs, que es reclamen com a independentistes, ho fan també com a confederalistes. Per tant, tot això és el que ens uneix. Ens uneix tot això i el que jo hi recordava en aquesta carta que vaig adreçar als militants i als militants del partit, tota la defensa d'un model social al que Unió no renunciarà. Nosaltres estem al costat, evidentment, de la unitat i estarem per poder fer la consulta, però no renunciarem a tot allò que defensem de model social, de dret als pares a escollir l'escola, de defensa de l'economia productiva, de defensa de la, doncs, de la integritat de la persona i tantes altres coses. De la mateixa manera que ningú li demana doncs, la CUP, o ningú li demana Esquerra, o ningú li demana Iniciativa, escolti, renunciïn vostès al model social, que són ben diferents. Però a mi em sembla que la fortalesa doncs, de tot el procés que estem vivint és que forces tan diferents i tan distants com les que esmento, des de Convergència, Unió, en un extrem la CUP, Iniciativa o Esquerra Republicana, siguem capaços de buscar aquest denominador comú per poder decidir el nostre futur, i aquí estem i estarem. Vostè ho té clar, el 9-N, sí, no? No, jo tinc clar que vull fer aquest debat al si del partit. Però sí, jo haig de ser respectuós amb els mecanismes que ens hem donat doncs, per la reflexió i entenc perfectament, i això fa un partit molt proper a la societat, que al si del nostre partit tinguem doncs, aquesta pluralitat d'opinions. Déu-nos en guard que no la tinguéssim. Déu-nos en guard, no ens assemblaríem massa a la societat. I per tant, jo respecto una i altra posició i evidentment defensaré allò que cregui en el marc que ens hem donat. I em sembla que no es tracta ara d'anar comptant cap a un costat o cap a l'altre. Però en qualsevol cas, el que jo voti ho faré públic meridianament clar. Les urnes als col·legis electorals el dia 9. Les urnes als col·legis electorals, el dia 9, aquest és l'objectiu que tenim. I seran? Evident. Per això aquesta setmana, doncs, després del debat de política general, estem per la labor importantíssima d'aprovar la llei de consultes. Llei que nosaltres creiem que s'adequa al marc estatutari i al marc constitucional, perquè així ens ho diu el Consell de Garanties Estatutàries. Per tant, sobre aquesta certesa que nosaltres compartim, doncs, aquesta setmana, finals d'aquesta setmana, després del debat de política general, anem a aprovar doncs, aquesta llei. Una llei que molt previsiblement serà recorreguda i que, per tant, des del Tribunal Constitucional s'impedirà o es dirà que això està al marge de la llei que dicta el Tribunal Constitucional. Que serà, sí.
Hi ha hagut algunes intervencions, per exemple, d'algun company seu de gabinet, del Francesc Homs, el conseller de Presidència, que ha fet una crida a no seguir el que marca la llei del Tribunal Constitucional. La llei del Constitucional em sembla que no l'ha expressat en aquests termes. A mi m'uneixen moltes coses al si del govern i al si de la federació, doncs amb el que... Diu, és l'hora del coratge i de no posar-se en mans del Tribunal Constitucional. Això és el que ha dit textualment. En qualsevol cas, jo vull subratllar allò que comparteixo, que és un programa electoral, que diu anem a fer la consulta, anem a fer-la emparada per la legalitat, anem a fer-la dintre aquesta legislatura i anem a treballar en pro de l'estat propi. Perquè tot això que tenim fins ara ja no dona més de si, al contrari, ens fa anar enrere com a país. Per tant, permeteu que jo posi en valor tot allò, evidentment, que ens uneix i pel qual estem treballant, no només des de Convergència i Unió, sinó amb altres forces parlamentàries ben distintes i ben diverses. No? Vostè ha dit reiteradament que els Mossos faran el que diu la llei. Quina llei? La llei del Parlament o la llei del Tribunal Constitucional? No, la llei que complirà el govern de Catalunya. Quan el president Mas s'expressa en els termes, escolta, volem fer les coses i les volem fer bé, aquest voler-les fer bé vol dir que les volem fer emparades per la legalitat, pel marc legal. Quina legalitat? I per això, escolti, la legalitat doncs, que ens diu el Consell de Garanties Estatutàries quan avalua una llei... Per tant, la de Catalunya? No, que ens diu que s'adequa a l'Estatut i que ens diu que s'adequa a la Constitució espanyola. I això és el que hem d'acabar defensant fins al final. És altament probable, perquè així ho ha anunciat per activa i per passiva, que el govern central, el govern del PP, doncs ho recorri. A mi em sembla una temeritat pressuposar com es pressuposa per part del govern central, o com a mínim un atemptat al mateix estat de dret i a la divisió de poders, que el govern central ja pressuposi el que dictaminarà. Ho podem imaginar, però en qualsevol cas jo crec que hi ha d'haver doncs, respecte per quina sigui la seva posició. Què tenim fins ara? Què és el que tenim a sobre la taula? El que tenim fins ara és un text legal que ha merescut l'acord no només d'aquells partits que estem a favor de la consulta, sinó a més del Partit dels Socialistes de Catalunya, i això és positiu, això és un ventall ampli de l'art parlamentari, que a més el Consell de Garanties Estatutàries ens diu aquesta llei s'adequa a la legalitat, és a dir, s'adequa a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que té un article que parla de consultes no referendàries i que, per tant, el desplega i s'adequa, per tant, en tant que l'Estatut s'hi adequa a la Constitució. I aquest és el treball que hem de fer. Fins al divendres hi va garantida unitat d'acció per part de tots els partits. Divendres es veu la llei de consultes, es vota i molt probablement s'aprova. Això sortirà en el DOC dissabte o diumenge? Jo desconeixo els termes exactes del calendari de la publicació. El que sí que tenim la certesa és que, perquè si ho diem tots els parlamentaris, que hi estem d'acord que divendres ens dotarem del marc legal que ens permet fer la consulta, en la llei de consultes no referendàries. I a partir d'aleshores el president Mas farà la convocatòria. A partir d'aquí i a l'empara d'aquesta llei podrà fer el decret de convocatòria. Quan la farà? I això s'esdevindrà doncs, entre el moment de la publicació de la mateixa els propers dies. Jo no sóc capaç de precisar perquè no conec en els termes el moment en què es publicarà aquesta llei. Dimarts ja és ple del Tribunal Constitucional. Sí. Serà abans de dimarts? Doncs honestament ho desconeixo. No pot ser abans de que es publiqui en els butlletins del Parlament i del Diari Oficial de la Generalitat la llei i per tant s'ha de fer la legalitat exigeix que el decret del president s'empari, s'ancli, s'ancori en una llei. I aquesta llei la disposarem el divendres. Les lleis entren en vigor el dia de la seva publicació. Per tant... I el govern central ha dit que s'apressarà tan bon punt si estigui publicat així en el DOC. Així ens ho ha dit per activa i per passiva. En qualsevol cas, nosaltres defensarem, evidentment, la legalitat. I defensarem una altra qüestió. Una qüestió més tècnica, perquè per aclarir-ho. En el cas que això es publiqui en el DOC, per exemple, dilluns, i el govern central ho recorri, amb la llei recorreguda, el president Mas pot fer la convocatòria? El recurs, l'aturada de la vigència de la llei ho seria a partir de que el Tribunal Constitucional accepti a tràmit, que és una qüestió formal, que és pròpiament el recurs... Però abans que ho accepti presenti a tràmit el tribunal, no queda suspès automàticament amb el recurs? El que suspèn és l'acceptació a tràmit mateixa per part del Tribunal Constitucional, no l'anunci o la tramesa del mateix per part del govern central. Tècnicament crec que és així. No sóc jurista, però crec que estic en la veritat en aquest cas. I això doncs, o es fa dimarts o ja no es faria
O es podria fer un caràcter d'urgència? Es podria fer un caràcter d'urgència? Això no està a les nostres mans. Aquestes preguntes les ha de fer en qualsevol cas el Constitucional i el Govern Central. Nosaltres estem segurs de la legalitat de la mateixa, de la bondat de la llei i de tot el que estem fent, evidentment. Però també d'estratègies. Això ho fem ara i no ho fem després, això convé fer-ho abans i no més tard. Les estratègies són importants, però el que és substantiu és la necessitat, la bondat, la voluntat de poder donar una sortida democràtica, de poder donar una sortida política. La resposta a tota la situació que tenim, la resposta del govern central a la manifestació de la Diada, no pot ser simplement una vegada més una lectura de la Constitució i encara menys, caram, el Codi Penal. La resposta ha de ser política, la resposta ha de ser política. Jo ja he entès que per tercer any consecutiu la gent no es cansa, malgrat els intents que han fet, malgrat algunes amenaces velades en el mateix president exhibint el Codi Penal. La resposta ha de ser política, vinguin i contraproposin alguna cosa i raonin el per què, perquè el no, ja ho han vist, que un, dos i tres anys i la gent es manté ferma en la voluntat de decidir democràticament i fer-ho ben fet, insisteixo, fer-ho ben fet, que li volem i li podem fer, que vol dir emparats per la legalitat. Una imatge internacional que ha donat la volta al món d'unitat de criteri. Una unitat que potser està en perill a partir de la setmana que ve. Si, segons com vagin les coses, uns són partidaris de seguir la legalitat, que en aquest cas marcaria el Tribunal Constitucional, i uns altres de saltar-se-la, com han dit ja obertament, per exemple, el senyor Oriol Junqueras avui al Mundo. Sí, però deixi'm anar per pams. Ara li parlo, nosaltres com Unió Democràtica estem radical i rotundament d'acord, i com Convergència i Unió també, doncs amb la unitat. Però aquesta unitat creiem honestament que ha de ser no pas per posar el president de la Generalitat a les mans dels partits polítics, sinó per posar els partits polítics al costat del president de la Generalitat. Perquè jo crec que és bo que aquest procés, com fins ara, amb tot el respecte pels partits polítics, i per descomptat amb tot el respecte per les ciutadans i ciutadanes que aquests dies han fet un exemple de civisme rotund i un missatge claríssim al món, però aquest procés, pel bé del procés, l'ha de continuar liderant el president de la Generalitat. Per tant, jo crec que la unitat l'hem de posar, sí, i hem de posar aquest accent. No es tracta de posar el president de la Generalitat a les mans dels partits polítics, sinó de posar els partits polítics al costat, no li dic pas al davant, al costat ni al darrere del president de la Generalitat en aquesta unitat que ens ha de portar, insisteixo, a fer les coses ben fetes. Eleccions, i a poder votar i a poder decidir. Eleccions plebiscitàries no tindrien en principi la unitat que existeix actualment. Estaríem en un altre temps. Si al final no hi ha altra sortida que les eleccions plebiscitàries, en el seu moment ja hi reflexionarem. I després cada partit haurà de ser lliure, i crec que la democràcia és exactament això, que cada partit plantegi allò que creu que ha de ser. Per tant, cada cosa al seu temps. Ara no hi som, ara som en el temps de fer allò que és substantiu, de dotar-nos d'aquest marc legal i de poder, a partir d'aquí, el president convocar la consulta i d'anar administrant tot allò que vingui per davant. Que no serà gens fàcil, en som perfectament conscients, però serem ferms i serem rotuns i serem tossuts. Temen la reacció d'Esquerra? Aviam, jo entenc i la respecto, però respecte al senyor Junqueras i aquesta reflexió que feia de saltar-se, en aquest cas, la legalitat espanyola, jo crec que aquesta no està en la base del nostre acord parlamentari ni del nostre compromís amb els ciutadans. La base del nostre compromís davant la ciutadania i també en el marc parlamentari és fer la consulta anclada, emparada, evidentment, per la legalitat. Jo crec que saltar-se la legalitat no ens porta enlloc i que partits de govern, com ho som Convergència i Unió, no és un consell que podem donar. On són els límits de la legalitat? Quines són les legalitats saltables i quines són les no saltables? La legalitat també aporta legitimitat al procés i, sobretot, la legalitat el que li dona és la potència a nivell internacional, que també és el que cerquem. Fer-ho al marge de, jo crec que no dona la sortida que tots desitgem, la necessitat de donar sortida democràtica, legal, votada i emparada perquè realment els efectes que se n'esperen siguin els que esperem de poder decidir i implementar el futur que volem per aquest país. Demà Jordi Pujol Ferrusola té una cita amb la legalitat, amb la llei, amb el jutge Ruz. Creu que anirà a la presó? Doncs ho desconec, jo crec que s'ha d'arribar fins al final, jo crec que és bo que la justícia investigui, i ha de ser així,
per donar tranquil·litat, per restituir tot allò que calgui restituir i per penar, si és el cas, totes aquelles actituds o conductes que siguin, en aquest cas, punibles. Jo no m'atreviria a fer judicis sobre el que pot acabar dictaminant la justícia. Intueixo que aquest serà un procés judicial llarg en el temps, però que és molt important que s'aclareixi i que respectem, cosa que pel que es veu en aquest país és molt difícil de fer, que l'administració de justícia vagi fent els seus passos i no ens avancem ja a sentenciar, a condemnar des de les instàncies polítiques perquè no ens correspon. Altra cosa és les comissions, la investigació, les compareixences des del pla polític. Això és una altra història, però és la justícia qui ha de jutjar. Han avaluat en el si de Convergència i Unió els efectes del cas Pujol, ara que han passat ja uns quants dies i que saben com poden encarar el futur? És evident que això ha deixat molta gent descol·locada, molta gent perplexa, dolguda, molesta fins i tot. Aquesta és una reacció que és evident que hi ha de ser, però nosaltres, demanant que tot això s'esclareixi, el que hem de ser capaços és de mirar endavant i de mirar endavant entenent moltes vegades aquest missatge. Jo crec que el govern de la Generalitat està donant mostres en aquest sentit rotundes d'una voluntat clara de transparència. El president Mas ha tingut una especial cura en aquest sentit i ens ha exigit d'una manera molt explícita a tots els departaments, i així ho hem fet, de manera que amb un rànquing que no fa el govern de la Generalitat, sinó que es fa des de ben lluny, el govern de la Generalitat de Catalunya i la nostra administració està al capdavant de totes les administracions a nivell d'Estat en quant a transparència. Aquests són els camins, aquestes són les respostes. Hi ha col·laboració entre els Mossos, Policia Nacional i Guàrdia Civil pel que fa al cas Pujol i a... Respecte a aquest cas concret, Hisenda va encarregar tota la investigació, en aquest cas a l'UDEF, a la Policia Nacional, i per tant no ens ha estat encarregat a nosaltres. L'han deixat al marge. Si se'ns encomana, això passa en aquest cas i en molts altres casos. Moltes de les qüestions que tenen a veure amb Hisenda són encarregats o bé la Guàrdia Civil o el Cos Nacional de Policia, quan també podríem perfectament, i si se'ns encarrega, serem evidentment professionals, com sempre ho és el Cos de Mossos d'Esquadra, treballant en aquest cas o en qualsevol altre que tingui a veure. Altres casos, alguns, ens són encarregats de delictes fiscals al Cos de Mossos d'Esquadra i, per tant, treballem a l'ordre de qui hem de treballar, que és de la justícia. Ha canviat alguns dels protocols dels Mossos d'Esquadra, deixant en cas enrere ja el cas com Ester Quintana o el cas Benítez, la incorporació del nou cap dels Mossos, vull dir, ha implementat algun altre modus operandi diferent del que hi havia? Jo crec que estem en permanent evolució i en permanent transformació i adaptació respecte a l'ordre públic i respecte a molts altres àmbits d'actuació del Cos de Mossos d'Esquadra. No és allò que de nit al dia que hem vist els protocols, anem modulant, escoltem, i jo crec, honestament, i això s'ha de dir amb molta prudència, això vull dir, però que la gestió de l'ordre públic, venim de gestionar 54 manifestacions, una d'elles una mica complicada, que hi havia forces polítiques de l'esquerra que no havien entès com es podia manifestar gent d'Aliança Nacional, que són gent, és un partit polític, mal que ens pesi, ens agradarà més o menys, a mi molt no m'agrada estar inscrit al registre de partits polítics, i com qualsevol altre té el dret a manifestar-se sempre i quan no se salti els límits infranquejables de l'ordre públic. Vam garantir que això no fos així i ho vam gestionar. Per tant, 54 manifestacions, algunes d'elles bastant complicades, zero incidents. Per tant, això és mèrit sobretot de la gent. Ja no parlo de la Via Catalana, que rotundament el mèrit és exclusivament de la gent. Aquí no hi ha intervenció policial, més enllà de facilitar la mobilitat en la mesura que en som responsables, però també en aquests casos més complexos ho és de la capacitat de gestionar per part del Cos de Mossos d'Esquadra. A les 11, fa 25 minuts aproximadament, s'ha posat en marxa, s'ha obert el trànsit al Busbau. Aquest és ja l'últim intent, el definitiu, de fer rendible aquesta infraestructura? Aviam, espero que sí. Nosaltres tenim una infraestructura en la que el país ja ha invertit 80 milions d'euros i que té una infrautilització important. El que hem fet és, sense alterar el sentit de la infraestructura, que és una aposta pel transport públic i una aposta pels vehicles d'alta ocupació, treballar perquè això pugui ser més eficient. Com? Doncs en lloc de tenir el tancat els 60% del temps, perquè l'obríem de 7 del matí, 6 de la tarda, després el tancàvem i els caps de setmana també, obert 24 hores al dia, obert a 165 dies als anys, amb els dos sentits. I això ens dona seguretat i ens dona un transport més sostenible. No pretenem tant que passin més cotxes a dintre del Busbau com que hi hagi més gent a dintre dels cotxes que hi passen.
Demà comença també el debat de política general. Què n'espera? Digue'm un titular. Doncs un titular. Jo crec que serem capaços de posar de manifest que l'estat del benestar en aquest país l'hem construït entre molts. Però qui l'ha salvat de veritat és el govern de Convergència i Unió, moltes vegades deixant-hi vots. Perquè tot allò que s'ha fet, el servei de preservar els fonaments de l'estat del benestar, ho ha assumit amb molta solitud el govern de Convergència i Unió, en alguns moments recolzat parlamentàriament per Esquerra Republicana, cal dir-ho, però el desgast de veritat l'ha tingut qui l'ha tingut. Per tant, hem de posar en valor tot allò que hem fet al servei de l'estat del benestar, tot allò que hem fet, que és molt al servei de l'economia productiva, no debades, encara estem molt lluny del que hauria de ser la normalitat, però Catalunya lidera la creació d'ocupació a nivell d'estat, i hem de ser capaços de debatre també i molt sobre això, que són també i molt preocupacions a les ciutadanes i ciutadans del nostre país. Per cert, els Mossos els entrenen mercenaris britànics? No, és rotundament fals. Malauradament estem acostumats a aquestes mitges notícies, veritats i mentides. En aquest cas és rotundament fals. Mai els Mossos d'Esquadra han rebut aquest tipus d'informació de mercenaris. No. Senyor Ramon Espadaler, secretari general de Convergència i Unió d'Unió Democràtica, conseller d'Interior, gràcies per acompanyar-nos a l'entrevista del diumenge. Moltes gràcies a vostès. Plaer. Gràcies.